Doncs hola de nou, el que dèiem, estem al minibar, aquesta recreació d'un dels locals típics d'aquí de Granollers als anys 80, i ara estem amb el Paco. Paco, explica'ns una mica com ha sorgit tota aquesta idea de recrear aquest espai i què significa per la ciutat. Bueno, de fet, els Blaus aquest any anem dels anys 80, i el grup aquest, en concret el grup de les Cookies, que es diuen, volien recrear... Bueno, la primera intenció va ser anar al minibar, que està tancat, intentar obrir-lo, però bueno, les condicions que tenia no donava possibilitat d'obrir-lo. Llavors van tenir la idea de recrear una mica, fer una alegoria de lo que havia sigut aquell local tan cèntric i que era un dels llocs emblemàtics, els bars que hem anat perdent, com estava la Gamba, com el Dallas, com molts més bars, els Radicals, bars que eren molt típics d'anar a fer el vermut o la trobada amb els amics. Què tenia de particular el mini? Bueno, el mini, pues, segurament tenia de particular tot plegat, el petit del bar, els propietaris, la Paulina sobretot, que sempre al mostrador, sempre aconsellant, no deixant-te fer determinades coses, i bueno, era un punt clàssic de trobada. Sí. Creus que ho han aconseguit, la recreació d'aquest espai? Bueno, jo crec que sí, jo crec que és una alegoria al que era el minibar, i sí, amb pinzellades, segurament amb més cosa, més atrezzo del que segurament tenia, però bueno, jo crec que està molt encertat, és un treball laboriós i que penso que val la pena. Perfecte. Anem a veure com és aquest bar una mica per dins. Elles són les Cookies, no sé si ens parlaran gaire o no, però són les que s'han encarregat de fer aquesta recreació d'un bar, com deien, mític de la ciutat, on molta gent de les arts, creatius, molts es trobaven allà, xerraven, passaven moltes hores, i per tant, vulgueu que no, doncs ha estat important per la ciutat, i anant dels 80 no podia faltar. Hola, hola, què tal, com està anant la tarda? Doncs bé, acabem de començar. Com heu recreat aquest espai? Doncs amb molta feina, durant molts... Hem estat... És que està cobrant, Vull dir, l'hem enganxat aquí a la meitat. Durant tot el mes de juliol hem estat muntant totes les estructures i avui hem fet tot el muntatge real i amb tots els detalls que hem anat recopilant durant aquests mesos perquè quedés el més realista possible. Explica'ns en algun, perquè hem vist aquí fotografies que em sembla que hi havia ja el local original, etc. Hi ha la foto del gos que hi havia en el local. Allà ens van passar pòsters que hi havia al bar també, llavors els hem fet una reproducció, i en allà, la pilona aquella d'allà, hem posat fotos que hi ha del bar original, perquè vegi una mica la similitud. Us han dit alguna cosa aquelles persones que ja hi havien estat al bar original i que potser han tornat aquesta sí. tarda avui aquí? Sí, ai, perdó. Que m'he quedat con el cambio. Coses que passen, sí, si voleu vinc més. Ens han donat alguns detalls, també ens hem guiat molt amb les fotos que ens van donar. I bueno, doncs hem intentat agafar com l'essència del bar, buscant el detall que donés com més significat al bar, no? Doncs vinga, que vagi molt bé, anem a veure si trobem algun d'aquests clients que va estar físicament als 80, a veure què ens explica. Merci. Anem, si un cas, per aquí al mig, perquè hi ha alguna d'aquestes persones, algun d'aquests clients que realment doncs era assidu i anava a aquest minibar. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Toni, oi? Toni, sí. Explica'ns una mica, Toni, com ho estàs veient, perquè tu havies estat un dels clients del bar, no? Sí, bueno, ho veig molt lucrat, ho hem fet molt bé. Han recreat el Canari, les Paulines, l'Aigua de València... Molt bé, la veritat és que està molt ben lucrat. Alguna anècdota que podem explicar? És complicat, Però recordo que fèiem carreres de veure qui es bevia l'Aigua de València més a poc, costava guanyar. Doncs ens quedem amb aquesta anècdota. Precisament la gent que m'acompanya són persones que habitualment doncs eren assidus i estaven en aquest bar tan mític de la ciutat de Granollers als anys 80. Em sembla que ho han aconseguit, no? S'ha recreat el bar? Sí, està molt ben recreat, trobo. Aprovat? Un 10. Mira, només hi falta una barra d'aquelles d'escurar els peus, que estava aquí davant de la barra i que ens hi asseiem sobretot les persones baixetes. Doncs ens quedem amb aquesta imatge. Nosaltres ens quedem al minibar a prendre alguna cosa.